I també agrair a Ambito Cultural, que sempre ofereix el seu espai, les seues instal·lacions i les seues infraestructures per tal de poder gaudir com avui de temes culturals i temes que en general ens interessen com a valencians. També a Concha Prieto i a tot l'equip de tècnics que sempre es posen a disposició tot el seu esforç i carinyo per tal de que això isca el millor possible. Avui presentarem com una conferència al professor Vicent García Perales de la Universitat CEU Cardenal Herrera i a la professora Heike Sonneken de la Universitat CEU Cardenal Herrera. El motiu és l'aniversari que es va celebrar en el 2011, que és quan va eixir el llibre que avui el contingut del qual parlarem, per els 100 anys del naixement de Sanchis Warner, que va ser el traductor de l'original de l'alemany Max Tede, i per el centenari de la cessió de l'Albufera i la Deessa a l'Ajuntament de València. Així mateix també feia 25 anys de la declaració de l'Albufera com a primer parc natural dels valencians. El parc natural va ser anomenat per la Generalitat Valenciana. Quan es van presentar la possibilitat de publicar aquest text, el professor García Perales i la professora Heike Sonneken, indubtablement que per a nosaltres ens aportava un gran valor per l'esforç que havia fet en el seu moment el traductor del text de l'alemany al castellà, Manuel Sanchis Warner, per les condicions que el va fer i sobretot per allò que aportava com a un dels primers i dels millors estudis lingüístics i sociològics i etnogràfics, com el mateix Sanchis deia. Ho hi trobareu i descobrirem com a valencians i com a admiradors del parc natural, que de vegades des de la distància ens enlluerna i ens atrau, però volem particularitats al llarg de l'exposició, particularitats que avui encara podreu veure perfectament i exactament visitant les rodalies del parc, tant siga des del Palmar, Silla, Alfafar, Catarroja o tots aquells pobles que conlinden en el parc. Sí que és cert que moltes d'aquestes coses malauradament ja s'han perdut, però a nivell el tema de la pesca o el tema del conreu de l'arròs, però que encara perduren i sobretot queda en el substrat de les persones que conserven a València i conserven un esperit i una forma de vida. Donem pas a la professora Heike Sonneken, que ens parlarà del seu treball en el llibre i ens acostarà a la temàtica. Heike, com vulguis. Muchas gracias. ¿Esto cómo se dice? Buenas tardes. Yo voy a hablar de este libro desde el punto de vista de la traducción, porque yo he sido la encargada de revisar la traducción que realizó en su momento Manuel Sanchis Warner. Pero quería primero dar unas pinceladas de la creación del estudio original. Entonces, en el año 1930, el alemán Max Tede, que estudiaba en la Universidad de Hamburgo, decidió realizar un viaje a Valencia a instancias de su tutor, Fritz Krüger, para realizar un estudio de la zona de la Albufera, un estudio etnográfico, es decir, de la cultura y del habla de este paraje de tierras valencianas y de los pueblos y de los parajes colindantes. Antes de entrar en mayor detalle acerca de este viaje y de este estudio, quiero apuntar que no fue este viaje a tierras valencianas un caso aislado, porque ya anteriormente, en los años 20 del pasado siglo, la Albufera fue punto de atracción de naturalistas extranjeros que estaban interesados por el lago de la Albufera porque lo consideraban un microcosmos idóneo para el estudio de los organismos y por la ecología de las aguas. Quisiera citar concretamente al malacólogo alemán Fritz Haas y al ictiólogo suizo Alfonso Gandolfi. Gandolfi en concreto era especialista en anguilas. Pues estos naturalistas viajaron a Valencia para trabajar en el laboratorio de hidrobiología española en el Institut General y Tècnic de Valencia. Y este laboratorio había sido fundado por el valenciano Celso Arévola Carretero. Entonces, estos naturalistas son citados por mí pues para ilustrar el hecho de que el viaje de Max Tede a la Albufera no fue para nada un hecho aislado. La Albufera había ya anteriormente, como he dicho, incitado interés para el estudio. En este caso,
pues Max Teide, como he dicho, decidió basar su estudio desde el punto de vista lingüístico y cultural, porque era un estudiante de filología románica. Una vez realizado el estudio, llegó a manos de Sanchis Guarner, quien realizó una reseña. En la reseña sobre la obra, Sanchis Guarner escribe: «Es con mucha ventaja el mejor estudio de etnografía valenciana publicado hasta el presente, y el capítulo más interesante y mejor tratado es sin duda el de la Casa de la Albufera, que constituye un estudio de la barraca valenciana que será ya muy difícil de superar. La parte lexicográfica del trabajo del señor Teide, siempre concreta y atinada, es casi irreprochable». Sanchis Guarner, tras haber leído esta obra, decidió que merecía la pena trasladarla al castellano para hacerla accesible al público de Valencia y de España en general. Quisiera a continuación hablar de la labor que realizó Sanchis Guarner en su faceta de traductor. Y antes de analizar un poquito la traducción, quiero dar unas ideas generales sobre la traducción, lo que es el arte de traducir. Decía Ortega que en las traducciones podemos encontrar dos tipos de traducción: miseria o esplendor. De hecho, en su artículo que lleva este nombre, Miseria o esplendor de la traducción, dice Ortega que la traducción no puede ser la obra, sino un camino hacia la obra. Gracias. Y una traducción no puede ser nunca un doble del texto original, y no es y no debe querer ser la obra misma con léxico distinto. Estas ideas de Ortega se basan en el teólogo alemán Schleiermacher, que es, como por así decirlo, el padre de la hermenéutica moderna, que decía, la hermenéutica, que es el arte de interpretar los textos, decía que lo importante en una traducción es que se desentrañe lo que se dice y lo que no se dice, lo que se quiere comunicar y lo que se oculta entre líneas. Según Schleiermacher, la finalidad última de una buena traducción sería comprender a un autor mejor de lo que él mismo se ha comprendido. Sanchis Guarner, en su faceta de traductor, merece todos los respetos. Traducir una obra del alemán es una ardua labor. Todas las personas que conocen este idioma sabrán lo difícil que puede resultar. Y lo sorprendente es que Manuel Sanchis Guarner no era germanista, sino que había aprendido alemán en primer lugar en los años 30 por recomendación de su gran amigo Ramón Menéndez Pidal, y a continuación había continuado de forma autodidacta cuando estuvo en la prisión, sirviéndose única y exclusivamente de la gramática de Francesc Borja i Moll. Con estos conocimientos previos se dedicó a traducir esta obra que hace un recorrido por la vida en la Albufera de Valencia, trata varios aspectos: la casa de la Albufera, la forma de vivir, el cultivo del arroz, etc. Y con estos conocimientos básicos del alemán, Sanchis Guarner fue capaz de realizar una traducción siguiendo los imperativos que he nombrado anteriormente. Es decir, no una traducción palabra por palabra, sino buscando conexiones lógicas para lograr un lenguaje comprensible. En este texto aparecen muchos términos específicos y técnicos relacionados con los diversos ámbitos de la vida en la Albufera. Sanchis Guarner se muestra gran conocedor de la tierra en la que vivía, porque fue capaz también de trasladar todos estos aspectos al idioma castellano. En todo momento, Sanchis demuestra una gran fidelidad y una gran precisión y pulcritud a la hora de traducir, porque el alemán, solo para dar unas ideas sobre la dificultad, es difícil en el ámbito de la sintaxis, es decir, el orden de las palabras en la frase, la morfología y todos estos aspectos. Sanchis Guarner todas estas dificultades, por así decirlo, las supo vencer. Hay algunos errores, y yo en esta edición, es una edición pues revisada,
revisado la traducción, pero el juicio final que debo emitir es que se trata de una traducción excelente, realizada por este gran filólogo valenciano. Por último, quiero añadir que de los capítulos de los que consta el libro, hay uno que Sanchis Guarner no llegó a traducir, que es el capítulo de la pesca, en concreto el capítulo 8. No he dicho el capítulo consta de 8 capítulos, el libro consta de 8 capítulos, pues la pesca no se ve que no se tradujo. En el manuscrito original no encontramos la traducción de la pesca. Por ello, yo me embarqué en la aventura de traducir este capítulo. Y aquí pude verificar la dificultad que entraña traducir un texto tan descriptivo. He intentado, a la hora de traducir, seguir y aplicar el estilo, por así llamarlo, Sanchis Guarneriano, es decir, aplicar los mismos criterios de traducción que usa este autor valenciano. No siempre ha sido fácil, porque muchos de los términos técnicos que aparecen en el libro se refieren a costumbres y a utensilios que ya no están en uso, pero gracias a los medios que tenemos hoy en día para obtener la información, al final pues creemos haber conseguido una traducción digna de Sanchis Guarner. Muchas gracias. Gràcies, doctora Soneken. Ara el doctor García Peñales ens farà la següent. Bé, en principi he d'agrair que l'editorial d'Enes hagi tingut la deferència de publicar una joia que havia estat dormint als arxius d'Elx, els arxius de Manuel Sanchis Guarner, que tothom coneix, és un gran filòleg valencià. Gràcies a ell actualment s'estudia el valencià i tants altres, no? Aleshores, he de començar amb els agraïments primer a l'editorial d'Enes per haver-se fet càrrec. Això va néixer d'una fitxa que van fer en un homenatge a Sanchis l'any 2006, que va fer l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i en la fitxa jo vaig fer una pàgina sobre este llibre, no? Un poc, i clar, jo crec que Francesc Ferrer es va interessar i moltíssima gent va estar parlant d'aquest tema i era per atraure-ho a la llum. Aleshores també he d'agrair també al professor Emili Casanova, que també és alma mater, no? de mil coses, no? entre altres esta joia també, perquè Emili Casanova va ser el que també ens va encoratjar que això eixira, perquè va haver un moment que vam estar a punt de deixar-ho, la veritat, vam estar treballant molts anys i hi ha un moment que és que estàvem consultant, l'original era en Alemanya, el manuscrit que teníem en castellà de Manuel Sanchis Guarner, un altre manuscrit que havien trobat a posteriori. Bé, tots els que som investigadors sabem que quan treballem en 2 o 3 manuscrits i els hem de comparar es fa molt pesada la tasca. Nosaltres al final hem posat a peu de pàgina tot i crec que l'edició és molt digna tal com ha quedat. No és una edició d'investigador de primera fila, però és una investigació de divulgació, és un llibre de divulgació. Bé, també he d'agrair l'àmbit cultural del Corte Inglés, que des d'un primer moment la persona de Concha Prieto i tot l'equip s'han portat fenomenal, i penso que per a mi és un honor estar així al Corte Inglés, perquè és una casa que sempre hem visitat i hem tingut un poc com a segona casa, no? Per compres, etc. Aleshores també he d'agrair aquesta casa que es faça ressò també de la cultura valenciana, encara que l'àmbit cultural posa que és de llengua espanyola, etc. Jo crec que també és important que la cultura valenciana, en castellà en aquest cas, però referida a la llengua valenciana de l'Albufera de València, perquè aquest llibre, no ens enganyem, és valencià, són paraules que deien els homes de 50 o 60 anys, o sigui, els pares dels pares que existeixen, que encara viuen allà al Palmar, o sigui, tenim les paraules dels iaios, dels avis de l'actual valencià que es parla allí. Llavors també he d'agrair al Corte Inglés que es faci ressò d'això. També he d'agrair la nostra universitat, el CEU, la Cardenal Herrera, perquè gràcies a la universitat nosaltres hem pogut fer aquesta investigació. Segurament si fórem professors d'institut, amb tots els respectes, dels professors d'institut, segurament no haguem fet aquesta perla, no? Perquè tenen més hores i tot això, i bé, potser encara menys, no? Però bé, també hi ha professors d'institut, tenim molt bons exemples que són investigadors de primera fila. Bé, amics, familiars, els assistents, no sabíem tampoc si anem a tindre 20 persones, 30, 50 o 3 persones, com també hauria sigut previsible, però qual cosa també els agraïsc que es diguin així, escoltant un poc algunes idees. Jo crec que la idea nostra és, després si sorgeix alguns dubtes del que tenim, jo ara vaig a dedicar-me un poc a perfilar qüestions concretes del que es pot trobar en això de l'Albufera. Què és això que tenim davant? És a dir, com un alemany se li ocorre vindre als anys 30, 2 mesos,
a viure, estar allí al Palmar, i en altres zones, a la zona de Cullera, que també arriba, o Locau també diu que arriba, o sigui que està per tota la zona de l'Horta, diguem-ne, Ribera, i també cap al nord, no? Com un alemany se li ocorre. Bé, això parteix perquè l'estudi de les llengües romàniques, l'estudi que es diuen dels romanistes, el naixement de la filologia romànica, encara que és un terme molt específic, naix a Alemanya. Encara que sigui increïble dir-ho, les primeres persones que van voler estudiar totes són les llengües romàniques saben que són les que venen del llatí, la paraula sofregir, saben que sofregir són les llengües romàniques, sard, occità, francès, retoromànic, espanyol, bé, sofregir, això les tècniques aquelles que fem quan anem estudiant, no? Doncs els primers que van tenir l'interès sobretot de la llengua catalana o del castellà, etc., van ser de l'escola alemanya d'Hamburg, són l'escola hamburguesa, que diem que era dirigida per Fritz Krüger, com ha comentat la meva companya, i enviava a jovenets de 20-22 anys que acaben la carrera a fer tesis doctorals, així a València i a altres llocs de tota la península ibèrica. En concret, Max Tede bé, no sabem res d'ell, i si sabem és molt, molt poquet. Nosaltres el que hem pogut treure ho hem posat al llibre. Max Tede segurament quan tenia això, 22 anys, va vindre a València, va estar 2 mesos, va estar fent preguntes als llauradors, va estar fent fotografies, i després ell va publicar la seva tesi doctoral. Va arribar a Alemanya i va escriure la seva tesi doctoral en un alemany, en una llengua alemanya plena de retòrica, com ha comentat la professora Sonegen, una llengua de sintaxi bastant enrevesada. No és una llengua de divulgació, sinó una llengua acadèmica. És a dir, hem de pensar que Max Tede escriu això en alemany per a alemanys i en una llengua retòrica. Després Sanchis Warner va tindre la gràcia de traduir-ho al castellà, una llengua més divulgativa i més fàcil d'entendre. També cal dir, per a fer honor a la veritat, que el professor Ferran Robles l'any 2009 va traure una edició que ell va fer de l'alemany al valencià directament. O sigui, existeix el mateix llibre, molta gent diu que és el mateix llibre de l'any 2009 de publicació de l'Universitat de València. Què aporta? Aporta la lletra de Sanchis Warner, aportem els croquis de Sanchis Warner, que ara veurem exemples, aportem una edició crítica, aportem una comparació, un pròleg, és a dir, que són diferents públics, diferents diguem-ne objectius. Aleshores, què és el llibre? O què és l'interès per a l'Albufera? Ja hem dit que no és l'única persona que va vindre a la península ibèrica per estudiar les llengües romàniques, sinó que és com una goteta dins d'un gran mar d'estudis. Aleshores, aquest llibre és una edició d'un manuscrit que estava dormint des dels anys 40 als arxius personals de Manuel Sanchis Warner, un manuscrit que ell va fer a mà i es va quedar ahí dormint fins que nosaltres l'hem recuperat 80 anys després. La traducció, el manuscrit de Sanchis és la traducció, com hem dit, de la tesi doctoral d'un alemany, de Max Tede, que la va fer l'any 33, la va publicar, l'any 33, i la va defendre a la Universitat d'Hamburg l'any 32. I l'any 30 va vindre així a les comarques que hem dit per a fer les enquestes, per a presentar, per a preguntar. Són materials valuosos dels anys 30, ara comentarem algunes, i hem de dir que hem aprofitat l'efemèride dels 100 anys de naixement de Manuel Sanchis Warner, l'any 1911, o sigui que el centenari era l'any passat, i 30 anys del traspàs, també ho hem de dir, 100 anys també de la cessió de l'Albufera a l'Ajuntament de València per part de la Corona, que la Corona crec que la va comprar, no sé si va ser per 1 milió de pessetes, segons es diuen en alguns papers, o 6.000 euros, bé, i és 25 anys de la declaració de parc natural, és el que hem aprofitat. Bé, este llibre, com diem, marca una metodologia dins de l'estudi de la cultura popular. Aquesta metodologia s'anomenava en aquella època Wörterungssagen. La pronunciació alemanya no sé si és exactament així, però ja sé que sona un poc com el Carrefour, que el francès del Carrefour, Carrefour. Pues bé, el Wörterungssagen és com diem els filòlegs. I aquesta metodologia consistia a no estudiar la cultura popular descrivint-la i ja estava, sinó unint-la a les paraules i les coses. És Wörterungssagen, vol dir paraules i coses, i aleshores aquesta senyora anava allí i deia, anem a veure l'arròs. Doncs l'arròs primer s'ha de fer el camp, després, i a més vostès facin la prova, quan fan una enquesta d'aquest tipus de cultura popular, sempre ixen paraules, sempre, està lligat, la cultura popular està lligada a paraules. Aleshores el Max Tede el que fa és un estudi de paraules de l'Albufera, per exemple, estudia
utensilios caseros, o com era la casa. Max Tede trau plat, banc, cullera de fusta, aquestes són molt conegudes, no? El porró, empinar el porró, la paella, el calder, el morter, la maceta de picarall, la cafetera, alguns, la majoria són molt conegudes, no? L'escorredora, la canterera, la gerra, la botija, el llibrell, per exemple, és una paraula que s'està perdent, no? Però el llibrell, que té diferents variants, no? El meu poble diuen llibrell, però també es diu dripell, dibrell, etc. Que era, doncs això, el meu poble és el que quan mataven el porc se li posava per a quan se li estacava el coltell, no? El ganivet, on xorrava la sang, això era el llibrell, l'ebrillo en castellà, no? Però bé, el llibrell allí s'utilitzava per a la bugà. Per exemple, Tede troba la paraula bugar, que és bugada, no? La colada en castellà, el dibrell, la posteta de llevar, posteta, una paraula valenciana que ja pràcticament encara es coneix, però la post, una paraula també que hi recupera, la posteta de fenyer el pa, no? de la farina, etc. La taula, la caïra, el pla, travesser, bé, algunes són molt la boba és la boga, que diguem en alguns pobles, és per a fer les cadires de boga, no? Els barrons, el cresol, l'oli, la llàntia, la metxa, això són paraules com això, són metodologia de paraules i coses. Aquesta metodologia la vam heretar després en els estudis que va fer, per exemple, Marina Saragossa en la seva tesi doctoral sobre l'arròs, el cultiu de l'arròs a Silla. Més paraules del carro, per exemple, barres, el quartelló, el carro sí que hi ha més paraules més difícils, no? Més desconegudes. El quartelló, els camons, el bolsí, la pessonera, els contrallimons, la telera, la contratelera, la trava, l'estivera, la travessanya, el tablero, empostats, barrilles, el corretger, la tartana, etc. El selló, corretger, cada paraula té una història, no anem a entrar, però és un poc perquè vegin que el que fa Max Tede és transcriure fonèticament aquestes paraules. Clar, ell arriba allí i li diuen jo què sé, li diuen a veure, camons, però dicen camons, doncs ell transcriu una K, una O, els símbols que ell havia pres de l'escola d'Hamburg. Ell escolta camons, potser pensa que és una O tancada o una O oberta, ell no té bastant preparació per a conèixer quan una paraula és oberta o tancada en valencià. Per exemple, ell té molts errors d'obertures de vocals. Camons en concret la posa oberta però no és oberta, és camons, és una O tancada. Té alguns errors perquè clar, és un estranger que està transcrivint el que escolta, i després busca els diccionaris i busca els diccionaris etimològics, diu això ve del llatí o es diu també a França o es diu també a Anglaterra, perquè també hi ha albuferes, Anglaterra no, a Portugal, etc. I compara tot l'àmbit romànic. Bé, vist això, nosaltres hem fet una transcripció, hem fet la traducció del capítol 8. El professor Emili Casanova diu que el capítol 8 existeix, el professor Emili Casanova és el nostre prologuista, ell diu que aquest capítol ha d'existir. Jo m'he llegit ja pràcticament tots els arxius inèdits de Sanchis Guarner i no l'he trobat, la veritat. Sí que he trobat més versions del que no hem publicat de la traducció de Sanchis que no està publicada així, o sigui que encara si comences a traure pols encara n'hi ha molta pols. Però el capítol 8 de la pesca, que és molt interessant, en Sanchis Guarner jo crec que no el va traduir. Nosaltres la nostra idea és que no l'ha traduït, per això Heike s'ha encarregat de fer una traducció directament de l'alemany, emulant lògicament l'estil de Sanchis. Bé, nosaltres hem fet una revisió del text de Sanchis, una edició, una reproducció dels croquis, un estudi introductori on parlem un poc de tots aquests temes, materials inèdits, un índex de topònims, també és important veure quins topònims apareixen, quins noms de lloc, de l'Albufera, etc. I com a exemples podríem posar per exemple la portada del llibre que va fer Sanchis, no es veu bé, ahí posa l'Albufera Valencia Estudio Etnográfico, veig la primera traducció que va fer, Estudio Etnográfico, però després a llapis ell s'ho va corregir i posava Estudio de l'habla i de la cultura popular, que és el títol que nosaltres hem mantingut perquè hem pensat que és una correcció posterior que va fer Sanchis perquè ell pensava que era més adequada. Bé, este és l'estat del manuscrit conforme està a Elx, i com veuen ell se'l va cosir, o sigui que el va portar, diguem-ne, perquè tenia desig que es conservara el manuscrit en bon estat. Ahí tenim les fotos de Max Tede, a mà dreta tenim les fotos de Max Tede de l'any 30, són fotos de l'Albufera de València de 1930, i a mà esquerra tenim les mateixes fotografies que Sanchis l'any 1940
i 1941 va fer mentre estava a la presó. Recordem que aquest llibre podien incloure's en el que el nostre professor del Departament d'Humanitats de la Universitat CEU Cardenal Herrera, Jesús Català, ens deia que això es diu escrits de presó, literatura de presó. Això no deixa de ser literatura de presó, també es podia emmarcar dins d'aquesta línia. Jo no conec molt del tema, però sé que hi ha moltíssima gent que ha escrit estant a la presó, no? I Sanchis el que feia era dibuixar, era un gran arquitecte, un arquitecte frustrat, diuen alguns, i ell té algun exemple, no? De la cuina del Saler, està així baix, i allà dalt, això és la cuina del Saler, i així tenim més exemples de l'estructura de la barraca. Bé, lògicament Sanchis Guarner va aprofitar tots aquests materials per a publicar l'any 1957 Les barraques valencianes, que és un clàssic, ara s'ha reeditat, Alfonso Magnani ho ha reeditat, i així tenim un exemple del croquis que es va fer Sanchis, este croquis el va fer ell l'any 40, i este croquis d'ací és el de Max Tede, este d'ací, realment no el va dibuixar Max Tede, el va dibuixar un altre professor que apareix així el nom, jo no me'n recorde, i Sanchis Guarner el copia en la seva obra de 1957. Diguem-ne que aprofitem els materials, no? Això és l'estructura de l'Albufera, i hi estan tots els noms de l'Albufera, i cita també Canyes i Barro, Canyes i Fang, de Blasco Ibáñez, perquè és una obra de referència, i Max Tede no deixa de citar-la mai, sempre està dient una anècdota curiosa, diu, como barcos puestos a la inversa sobre paredes de barro. Barcos puestos a la inversa són les barraques valencianes. Si veuen les barraques valencianes, no és ni més ni menys que un barco posat així cara amunt. És la quilla del barco posat cara amunt. Això és una curiositat que conta el professor Tede, i així n'hi ha moltíssimes curiositats en el llibre. Lògicament, de mestres a alumnes ens copiem, i el mestre de Tede, que ja em dic és Krüger, va copiar una foto de Tede quan encara no l'havia publicada. Així està demostrat. En el 1932 Krüger publica esta foto d'ací, que està treta de l'Albufera de València. Esta foto d'ací és quan estan ahí colant l'arròs o el que siga, i tenen el garbell, i està copiada per Fritz Krüger. Bé, així tenim més exemples dels croquis de Manuel Sanchis Guarner. Montones de paja de arroz, tenim muntons de palla d'arròs. Així tenim la típica barraca que tenia la creu ahí, i així tenim la llar, la xumenera, la xumenera en el Saler, que després Sanchis la va dibuixar així. Més exemples, no està ple d'exemples. Així té un forn, així està el trineo per a los haces, el trineo per arrastrar els feixos d'arròs, no? I ahí tenim el rastell que tenen, el carretó que tenen, etc. El pou, on tenien el pou, etc. O sigui que realment és una obra completa, perquè trau material de l'any 1930 que no havia eixit, només publicat en alemany, i ja diguem el professor Robles el 2009. Així tenim la barraca típica. Bé, ja hem dit que és el llibre. Nosaltres hem descrit els nostres criteris. Per damunt direm que nosaltres hem volgut ser fidels a Sanchis Guarner, només li hem corregit l'ortografia, si ha posat alguna H, no sé si pot echar, has de buscar la RAE, o si va en H o sense H, o algun accent i alguna cosa per ahí, no? Hem editat notes a peu de pàgina, hem regularitzat les errates, els signes de puntuació, les abreviacions, les majúscules, hem transcrit les fonts fonètiques en fonts romàniques, no de l'alfabet fonètic internacional, sinó l'alfabet romànic, l'alfabet de Tomàs Navarro Tomàs, que es va inventar ell, molt complicat, però nosaltres hem sigut fidels a l'alfabet ixe, no hem posat l'alfabet que tot el món coneix de les palatals, de los oberts, nosaltres hem intentat ser més fidels. Hem fet un apèndix documental i hem fet un índex de noms, etc., i amb unes fotografies també que hem cregut que eren interessants. Què es pot destacar de l'Albufera? Doncs de l'Albufera es pot destacar els 8 capítols, el capítol de El país i la gente, que està parlant de què és l'Albufera, on està situada, etc. La casa de l'Albufera, que és l'embrió, la casa de l'Albufera és l'embrió de les barraques valencianes, els utensilis de la casa, els pous i les nòries, el cultiu de l'arròs, la navegació i la pesca. Es pot treure moltíssima informació. Com a curiositats, el llibre de Marina Saragossa s'ha de citar, es diu El cultiu tradicional de l'arròs. Marina Saragossa, professora de la Universitat de València, era deixeble directe de Manuel Sanchis Guarner. Manuel Sanchis Guarner saben que va estar a la Universitat de València
i ell és el que va promoure, diguem-ne, tots els estudis filològics del valencià i va fer una escola, va fer deixebles, no? Diguem-ne, o sigui, que hi ha fills de Sanchis Guarner com Marina Saragossa, Emili Casanova, Antoni Ferrando, etc. Avui en dia és més difícil fer escola i deixar deixebles, això és molt més difícil. Sanchis Guarner sí que ho va aconseguir. Bé, Marina Saragossa conta moltes curiositats que no venen al cas, però que s'han de dir també, que si l'origen de l'Albufera, l'Albufera al cap i a la fi diuen que si la van construir els romans, no? La crònica Peuter diu que l'Albufera va ser construïda per romans per a criar peixos. Bé, això s'ha de demostrar que no és així, i l'Albufera no és ni més ni menys que una zona natural que s'ha format a partir dels dos rius que confluïxen en sèquies, no? Que són el riu Túria i el riu Xúquer, no? El cap i a la fi són els dos rius que van ramificant-se, són sèquies que acaben morint allí. Bé, tot això comentat de manera Saragossa no ens interessa massa. L'interès alemany ja hem dit que ve de molt de temps, això ho ha comentat la meva companya, no anem a incidir massa. Idees. Bé, idees, curiositats. L'Albufera té 14 quilòmetres de dalt a baix i 7 quilòmetres, o sigui que és simètrica. Si ens fixem és simètrica, 14 per 7, més el quilòmetre que té que separa el mar de l'Albufera, no? La Devesa. Això és una curiositat que cal dir-ho. Més curiositats. Jaume I, el 1238, rebia ja una cinquena part de la pesca i era patrimoni del rei, fins que en 1869 va passar a ser de l'Estat, i el 1911 es va fer la llei de cessió, és el que diuen que es fa més 100 anys, no? El 1927 es va fer efectiva i diuen que va costar 7.200 euros, bé, depèn de fonts, hi ha gent que diu 1 milió de pessetes i altres depèn de fonts. Més curiositats. Les barraques que descriu, dos tipus de barraca, això és curiós. La barraca, primer, de l'Horta de València, i segon, la barraca de la zona més rural del Palmar i tota la rodalia. La barraca de l'Horta de València, pensem en Alboraya i pensem encara algunes en conserven per ací, molt poquiues, diguem-ne que és una barraca més urbana, més treballada i més elaborada. És una barraca amb canyes i fang, més materials, i té unes parets més altes. Això ho descriu Max Tede en el llibre. Mentre que la barraca de la zona del Palmar és una barraca que és més rural, es considera més refugi. Si anaven a pescar o el que sigui, havien de tindre un refugi, no? Un aixopluc. La barraca també és un símbol de la puresa i de la netedat, perquè són blanques, normalment s'emblanquinaven. El blanc era símbol de puresa i que està net. De fet, avui en dia els pobles en casa estila, quan un vol tindre net a la casa ho emblanquina, no? Ho emblanquina de blanc, clar. És un símbol dels valencians, perquè és canyes i fang. La barraca és sinònim de canyes i fang. La barraca es construïa en canyes i fang. Lo de la quilla ja ho hem dit, la creu, ahí explica per què el tema de la creu, per què posaven una creu, si era més de protecció o no era de protecció, si era del cristianisme, això ho explica el llibre. La barraca en culata també ho explica, que només és típica del Palmar, que té cul, la barraca en culata, que diuen que això segurament ve de l'àbside de l'església, això és el que es comenta. També com a curiositat és d'on ve la paraula barraca, que si ve de barro o si ve de barra. Hi ha teories que diuen que ve de barro, no pot vindre de barro perquè barro és un castellanisme, en valencià diem fang, o sigui, barraca segurament ve de construcció feta amb barres, ve de barra. També ho explica l'etimologia de la paraula barraca. Bé, els pous, les sènies, no vull ampliar massa, és només per posar-los alguns exemples. Es parla dels vents, diuen ponent la mou, llevant la plou, això encara es conserva, encara es diu, no? Ponent la mou, llevant la plou, això es conserva a Cullera, ho va treure. Parla dels vents d'hivern i els vents d'estiu. Els vents d'hivern venen de la muntanya, el ponent, el tramuntana i el coster, i d'estiu venen del mar, és més calent, el llebeig, el mitjó i el llevant. Després una curiositat també és que el gel i la neu es desconeix a l'Albufera. El gel i la neu són totalment desconeguts per a la gent que vivia a l'Albufera, no sap que hi hagi una gelada, això que les carreteres ara avui en dia s'esvaren, allí seria impensable. Diferència entre horta i fauna. L'horta descriu el cacau, els fesols, la ceba, la dacsa i sobretot l'arròs. Fauna. Les vores de l'Albufera tenen rates, rèptils, amfibis i a més també parla d'aus, que tenen refugi en els canyars, etc., com ara els ànecs. Els noms dels ànecs també és molt interessant, el tema del coll verd, el sarcet, la cua de junc, el morell, el cabellut, el bragat, i bé, moltes espècies com la fotxa, la polla, el roncadell, l'ascle, el boix, el fumarell, etc. Tot això també està descrit en el llibre. Bé,
Hi ha moltíssimes més curiositats, però no vull allargar-ho massa. Només, bé, el de furtar la terra, tot el món si ha vist Canyes i Barro, saben que l'humà el que fa és transformar la societat i transformar també l'entorn natural. Ja sabem avui que l'Albufera com la tenim, encara que hi ha un projecte de fer-la tornar, allò del Mília, crec que es diu, volen fer-la tornar als anys 50, però avui en dia l'Albufera no és el que era als anys 30, i aleshores el que explica l'autor és com furtaven els habitants del Palmar l'aigua a l'Albufera, i sabem vostès com el furtaven, no? En dos barquetes, anaven carregant-lo de terra, no? I anaven traient terra i tirant-li la terra, no? Portant la terra, i això anaven guanyant terreny per a cultivar. Com a colofó, i és un poc un repàs de tot, m'agradaria posar el vídeo, no sé si al principi l'han vist, és un vídeo que dura 1 minut i crec que pot resultar interessant, de la notícia que va eixir en Televisió Valenciana. Però abans així tenim dues coses més preparades. Este és el llibre que he comentat abans en valencià, que és el mateix llibre però està traduït de l'alemany al valencià, i així tenim una comparació de l'alemany, el que fa Sanchis, el que va fer Robles i el que hem fet nosaltres, editorial d'Enes. Bé, això és una curiositat, no? És el mateix text en alemany traduït al castellà i traduït al valencià, no? I editat per nosaltres. Bé, així són fotos perquè veig esta la típica foto, aquesta que tenim així dalt, és una foto de la presó de Montolivet. Així estan tots els presos del 19 de març de 1942, i van fer una falla. Això d'ací al mig és una falla, i així segurament hi ha cares molt conegudes, però jo no he donat temps i no era l'objectiu nostre descobrir qui era. Este és Sanchis Guarner, Manuel Sanchis Guarner, a la presó. Així tenim també amb persones que estaven a la presó, i així tenim una foto amb la dona, Rosa Cabanilles, i després tenim així més personal. Això és l'arxiu d'Elx, així és la porta per on s'entra, està l'arxiu municipal, així estan les carpetes de l'arxiu Manuel Sanchis Guarner, i així en concret està la carpeta on es conserva l'Albufera de València, que és esta d'ací. Ahí estan els manuscrits que es conserven ahí. Nosaltres hem tingut molt de ressò també en mitjans de comunicació, cal dir-ho, sobretot agrair a amics, coneguts, contactes, perquè este llibre jo crec que ha tingut el seu ressò, no sé si les vendes van bé o què, però bueno, el ressò que ha tingut social és molt important, perquè ha eixit una ressenya a la revista Saó, per exemple, que l'ha fet Josep Daniel Climent, o ha eixit el suplement Presència, David Paloma, un suplement català de Catalunya, en què ha ressenyat el nostre llibre també, el que resol de l'Horta, que porta un professor d'allí del nostre departament, Francesc Cardells. Ha eixit també el quadern, ha eixit el País, el quadern del País, que sabem que és unes pàgines que eixen en valencià tots els dijous, ens ho ha fet el periodista Xavier Aliaga, per cert, premi de la crítica valenciana, ahir li van donar el premi, i també ha eixit lògicament en periòdics locals com el nostre de la Universitat Eucar de la Herrera, que és el Rotativo, no? Així tenen altres llocs que hem eixit. En Canal 9 hem eixit en els 3 canals, hem eixit en Canal 9, 924 i 92, en les notícies, ara veurem el vídeo d'un minut, en la nit també es van entrevistar, van tindre la sort d'estar allí en aquest programa que fa de cultura, que està molt bé, si no el coneixen no se'l perden, perquè és de les 11:25 a les 11:30, bueno, val la pena veure el tot, però bé, aquests últims 5-10 minuts no se'l perden, perquè és un programa amb una selecció de qüestions molt curioses. Nosaltres vam encetar eixa bona vida, es diu La bona vida, i el primer llibre que vam dur allí a la tele va ser el nostre. Nosaltres va ser la primera vegada que vam anar i va estar bé, no? Van ser 5 minuts intensos, i bé, jo crec que ja estic un poc enrotllant-me massa, però ahir també vam estar en encontres, en el cibercafè, etc. I crec que la millor manera de tindre el llibre en les mans és regalar-lo. És un bon regal, encara que avui dia estem en una societat en la qual tot està pràcticament mediatitzat. Jo els convido que el regalin, que és un llibre que val la pena. Bé, veiem el vídeo, que dura un minutet, i amb això ja posarem fi a la intervenció. La gent seduïen en els anys 30 l'alemany Max Tede, que va deixar un detallat estudi que traduí Manuel Sanchis Guarner. No va veure la llum fins avui, quan un valencià i una alemanya han sumat els seus coneixements i han adaptat aquesta obra per al gran públic. En els anys 30, aquestes imatges es van gravar a la retina i als escrits de l'alemany Max Tede. L'erudit valencià Sanchis Guarner no es va quedar indiferent davant l'interès forà per la nostra terra. Va vindre un tal Max Tede en 1930 i va infestar tots els pobles d'esta zona de la comarca. Després el va publicar com a tesi doctoral en 1933 a Hamburg, i després Manuel Sanchis Guarner va fer-ne una traducció en 1940-41 mentre estava a la presó. El llibre descriu en 8 capítols el que és la fauna, el que és la flora, el que és la barraca,
el que és l'aigua, el que és la navegació, el que és la gent d'aquest poble. Un treball minuciós revisar dels manuscrits de Guarner. La letra de Sánchez Guarner era muy pequeña y bastante ilegible en algunos casos. Yo misma vi lo difícil que es traducir hoy en día un texto tan técnico y tan detallista, teniendo yo al alcance los medios que tenemos, internet, diccionarios, y Sánchez Guarner realizó esta traducción en la prisión. Una obra que descriu el tipus de vida dels nostres avantpassats segons un alemany, passant per les paraules d'un gran autor valencià i que ara ens arriba més de 8 dècades després. Els proposem ara recórrer. Bé, i moltíssimes gràcies per la seva atenció. Simplement estem a la vostra disposició per si voleu fer algun tipus de preguntes, etc. No sé si voleu fer alguna pregunta o teniu els temes clars. Concha? Bueno, el que sí que... En fi, no ho sé, si voleu preguntar alguna cosa, el que sí que veritablement descobrireu... Jo estava llegint ara un paràgraf sobre l'arròs i la forma també de preparar l'arròs, menjar-lo, els costums. O sigui que és molt encoratjador descobrir coses que es vindran de nou però que ens ajudaran i ens animaran a reconèixer el nostre patrimoni cultural. Bé, si voleu el llibre el teniu a la vostra disposició, podeu també comprar-lo i regalar-lo, com ha dit García Perales, i moltes gràcies i hasta la pròxima. Ens veiem aquí a Àmbit Cultural. Moltes gràcies, bona nit. Allarga molt, no? Està 40 minuts.